La família. El primer que cal dir és que existeixen moltes famílies diferents. Hi ha, per exemple, les famílies monoparentals. Són aquelles que tenen només un pare o una mare. També hi ha les famílies nombroses, que són aquelles que tenen 3 fills o més. I n'hi ha moltes d'altres. Parlem dels membres. La mare. El pare. La filla. El fill. El germà. La germana. L'àvia. L'avi. Per parlar dels dos en conjunt, l'avi i la iaia, podem dir els avis. Els nens són els nets. El net, la neta. Pel que fa a vincles i relacions, el més general és la parella. El xicot és la part masculina de la parella. La xicota és la part femenina de la parella. També tenim el matrimoni, és a dir, dues persones que estan casades. En aquest sentit, la part femenina és la muller. La part masculina és el marit. Una persona que no es troba en cap relació sentimental és solter o soltera. Una persona que ha contret matrimoni és casat o casada. Una persona que ha sol·licitat el divorci és divorciat o divorciada. Una persona que ha perdut el seu cònjuge, el marit o la muller, és vidu o vídua. Presentar la família. Aquesta és la meva família. Aquesta sóc jo. Aquesta dona és la meva mare. Aquest home és el meu pare. Aquest nen és el meu germà. Aquest home és el meu avi.
Aquesta dona és la meva àvia. O bé, és la meva iaia.